no és veritat que estiguem incomplint cap mandat del Consell, no és veritat que estiguem incomplint cap promesa o cap resolució davant de cap entitat i no és veritat que el govern sigui insensible davant de la problemàtica dels refugiats. I donaré algunes pistes perquè intentar fer un debat retòric em sembla absolutament inútil. Primer, estem avui en dia en disposició de tenir ja un esborrany de projecte de llei, una llei que sigui una llei per un règim de protecció temporal i transitori per a persones que siguin susceptibles de ser acollides en aquests programes d'acollida humanitària. Aquest projecte de llei ja el tenim enllestit, s'ha treballat conjuntament amb el Ministeri d'Afers Socials, Interior i Justícia. Aquest projecte de llei serà enviat a l'ACNUR, a l'Alt Comissariat de Nacions Unides pels Refugiats, a fi de contrastar que realment els seus continguts ens permetin assegurar un bon marc legal que doni seguretat jurídica, perquè l'ACNUR, que és responsable d'aquests refugiats avui en dia en els seus camps, així ho vol tenir segur. Per tant, des d'un punt de vista de cobertura legal, la feina està feta i en compliment del mandat que ens va donar el Consell, entre altres, i del compromís que va agafar el cap de govern. Segon, el mecanisme d'arribada d'aquests refugiats aquí a Andorra, que ha sigut un tema complex, també el tenim definit de forma també certa. Aquest mecanisme el que consistirà és l'establiment d'un protocol d'acord amb la comunitat de Sant Egidi. Segurament esteu al corrent que la comunitat de Sant Egidi ja ha tingut un parell d'experiències prèvies, també s'ha de dir molt recents, amb Itàlia i França en particular. Amb França en particular, perquè vegi també que els calendaris prenen temps no només a l'administració andorrana. Aquest acord s'ha firmat al març del 2017 i en presència del president Hollande en particular. Per tant, aquest corredor humanitari amb Sant Egidi, amb la comunitat de Sant Egidi, ens hauria de permetre d'assegurar un trànsit legal i amb tota seguretat tant pels refugiats com per part nostra. I tercer, amb l'àmbit que correspon a la problemàtica dels nens saharauis, que sàpigui també que estem negociant amb l'estat espanyol un memoràndum d'entesa que hauria de donar plena cobertura en aquest programa de vacances en pau i que també tenim acordat amb el govern espanyol que en cas que no s'arribés a temps amb aquesta solució, que hauria de ser una solució de llarg termini, es pogués repetir els procediments que es van fer l'any passat, que ja van donar solució a una problemàtica molt difícil i que en tot cas, si després en té ganes de debatre sobre el fons i no sobre el minut de glòria, també ho podrem fer. Gràcies, senyor síndic.